incorrecte. Travessant el paral·lel direcció sud, sobre la falda de Montjuïc, s'aixeca el barri del Poble Sec, una petita franja de 70 hectàrees amb una situació privilegiada entre la muntanya, el port i el centre de la ciutat. Durant dècades, el Poble Sec ha tingut fama de barri popular, bohemi i multicultural, i el cert és que a principis del segle XXI encara fa honor a aquesta fama. És potser per això que s'ha convertit en un dels barris de moda entre els joves i els nouvinguts. I ara, el barri sembla decidit a recuperar l'esplendor que el paral·lel va tenir temps enrere. Hem quedat per esmorzar a casa l'Andreu. Què? Agafant forces per començar el dia? Començant. A part, abans treballava de nit i continuo el mateix horari. Vaig a dormir d'1 a 2 de la matinada. I a les 8, doncs, toca diana una altra vegada, fins a les 8 de la tarda. Tot el dia, sense parar. Explica'ns a què et dediques, Andreu. Doncs ara treballo a tintoreria familiar. Vaig començar allà, vaig estar 6 anys que no vaig estar, i ara he tornat perquè no hi ha per escollir tampoc, i així estem, al negoci familiar. He tingut 3 feines i mira, sempre al Poble Sec, per casualitat. I ja està, a continuar. Ràpid. Tinc mitja hora i ràpid. A l'Andreu li agrada apurar, així que esmorza a l'esprint. És hora d'agafar l'abric. Però si això és un gat. No ens diguis que te l'emportes a la feina. Què és, per fer-te companyia? Vamos, ella a les 9 del matí ja entra, i a les 8 de la tarda no falla. Ella sola ja entra una altra vegada a la caixa. Caram, sí que està ben educada. I escolta, no és un perill això de tenir un gat a una tintoreria? Vull dir, entre tanta roba... No, per res, per res. Ella es distreu, ella està ahí, però no toca roba, ni s'apropa, ni res, Res, està ben acostumada. Realment, quan l'Andreu deia que vivia a prop de la feina, no feia bromes. Ens veiem després. Ens apropem fins al paral·lel, l'artèria principal del barri, per trobar-nos amb el Ferran. Què? Com veus el paral·lel actual? Hauria pogut canviar cap a pitjor, perquè imagina't, aquí, ara que això s'ho ha quedat la Societat General d'Autors, hi anava, ho van parar l'Ajuntament, un gran prostíbul. O sigui, el prostíbul de Barcelona, una. A l'Arnau hi anava una secta estranyíssima, budista, no sé què, una secta religiosa estranya. També ho van parar. I al Molino, no sé si recordeu que va haver-hi un empresari rus que ningú sabia d'on sortia però que tenia molts milions de pessetes. Doncs no. I es va quedar al Molino, o va fer un intent de quedar-se al Molino, inclús va contractar arquitectes catalans perquè fessin un projecte i aleshores va vendre grans fantasies, però la cosa també es va aturar. Afortunadament això ha canviat i ara sembla que s'està encarrilant cap a terrenys interessants, no? Doncs, com diria algú, no estamos tan mal, no? Ferran, com és que coneixes tan bé el paral·lel? Jo vinc del món del teatre. Jo vaig malviure del món de l'espectacle, vaig arribar a tenir l'honor, això sí, de ser parella còmica amb l'Amparo Moreno, amb la gran actriu l'Amparo Moreno, en un temps a una sala que es deia Sant Carlos Club, vam fer de parella còmica. I què tal? Doncs bé, però jo em vaig donar compte que el meu talent era més limitat i sobretot la meva afició no era suficient. Això és com un amor. A l'amor t'has d'entregar i m'he especialitzat en espectacles infantils i amb el que es pot fer familiarment amb el temps de lliure. I bé, és apassionant perquè sobretot la gent que treballa per nanos és per vocació. Aquí no. Saben que mai seran famosos, mai faran moltes peles, però en canvi hi ha realment una dedicació i és la gran satisfacció de poder dir que amb molts d'ells ens hem fet una amistat. Doncs segurament que sí. Amb poques feines pots entrar regularment a teatres com el Tantarantana, un clàssic de la zona. Arriba i moldre. Què tal? A buscar això.
Sí, per la programació d'aquesta temporada i Bueno, tal. aquí només tinc lo de les escoles. Ferran, marxem, que tenim una altra cita. El Ferran comença fort el dia, però n'hi ha d'altres que necessiten més temps i, sobretot, més cafè per entrar en matèria. Oye, el azúcar. Què tal? ¿Qué? Un dolor de espalda que te mueres, hermano. Sí, Ya lo verás. Oye, hablando de lo que habíamos pensado para la presentación esta, Sí. pues sí, hay que conseguir un proyector. Porque el chico no lo tiene, entonces un proyector... L'Òscar i Lagos són dos companys de pis que estan embarcats a realitzar una tesi, si més no, força Bueno, original. se trata de, básicamente, del estudio de la percepción sensorial de las personas con respecto de la música en vivo, música de calle y de metro. El proyecto se basa en eso y en la arquitectura, en los espacios, como los espacios también influyen en la música y cómo los espacios influyen también en las personas cuando están escuchando la música. En el metro, por ejemplo, ser un espacio cerrado, las personas concentradas en salir, porque no es un espacio muy agradable, es muy difícil que se pueda influir en la persona cuando alguien está tocando en el metro. Pero cuando se logra, es como si el chip se cambiara en un segundo. Notas una sonrisa de la persona, sale. Del momento del que venía muy serio al punto en donde escuchó música y sale con una sonrisa, ahí a veces les cambia el día, ¿eh? Ahí triunfó el músico. I nosaltres que pensàvem que el triomf era rebre unes monedes. El triunfo del músico es lograr cambiar el ambiente en 10-15 segundos, obtenerse unas monedas. Exactamente. Al carrer Vila i Vilà hem quedat amb l'Irma, que sembla molt concentrada. Irma, perdona, què estàs escrivint? Hoy pues estoy escribiendo todas las recetas y todos los ingredientes que necesito para la cena que vamos a tener hoy en la noche. Un sopar? Una degustación de algunas cosas mexicanas, ya que celebramos el bicentenario de la independencia de México y entonces pues queremos hacer algo muy representativo. Queremos ofrecer una cosa que se llama kermés. Kermés? Kermés es un lugar, es como una feria donde hay comida, donde se ofrecen juegos típicos, donde hay artesanía, bebidas, no bar, bebidas, bebidas también típicas como el tequila, ese sí es muy mexicano, y otras cosas que se hacen por mi tierra que se llaman toritos, de cacahuate, de frutas también se hacen, bueno, eso es en general. Menjar, beure, només amb això ja sona prou bé. Si et sembla, t'acompanyem a baix a fer la compra. Hola. Bé, Irma, per on comencem? Sí, voy a comprar un poco, ¿dónde están? Un poco de aguacate para hacer nuestro famoso guacamole. Ahí están. Irma, suposo que ja sabràs que el guacamole també se l'han apropiat als Estats Units, amb allò que en diuen Tex-Mex. Què en penses d'això? Bueno, lo que pasa es, bueno, esto es originario, el guacamole es originario de México. El Tex-Mex es como, tenemos nuestros vecinos que son los Estados Unidos de América. Entonces ellos siempre rentabilizan lo que nosotros hacemos y entre ellos sacaron el Tex-Mex. Y lo desfiguran un poco, ¿sabes? Pero también finalmente lo adaptan. Esto también lleva su limón. Llimona, molt bé. Irma, això no són llimones. Y aquí le llaman lima, nosotros limones a los verdes allá, claro. Doncs no ho sabíem. Sí. Irma, i a la llimona allà com li diuen llavors? No, el limón, esto es el limón, el verde. Hay de varios tamaños. Hay el persa, que es más grande, más grande. Y la lima es amarilla, como el de aquí, pero más redondo. Y es acidito. Com la llimona? Eso se hace una rica sopa de lima en el sur de México, que se llama así, como te decía, sopa de lima, y en Mérida, que es el estado de Yucatán. Necessitarem un temps per entendre si hem comprat llimes o llimones. Mentrestant, aprofitem per visitar el Josep, que ara escaneja uns documents antics. Per què són? Soc membre d'un centre de recerca històrica, en el Poble Sec, i ens dediquem a recuperar la història del barri. No la gran història, és una història de personatges petits, o la història desconeguda, o la història que per alguna raó no ha arribat a la gent. No? Llavors, a través d'això, intentem divulgar, difondre el per què i el com i de quina manera va parar les coses. I aquest cas és la Setmana Tràgica, però com es va fer l'exposició del 29, com es van crear les pedreres a Montjuïc,
que hi ha molts edificis modernistes al Poble Sec, etc. L'habitació del Josep és plena de documents que demostren la seva afició per la història. Quant has gastat en aquesta afició? No ho sé, és que va ser de 10, 15, 2, 10, vas fent i Déu-n'hi-do els diners que poden haver aquí, n'hi ha diners. Ha de ser coses que m'interessin. Per exemple, una cosa que em va costar 25 euros és aquest llibre d'allà. A veure? Aquí jo crec que és molt ben invertit. Aquestes ja està, ja el TikTok... Oh! Ai, perdó, No, tranquil. Escanejat, que són és original del 29, i en totes les fotografies... Mira, aquí tenim el que em va costar. Que clar, trobar això... El què? Trobar això... Ah, no és els 20 euros. És com aquell que diu, te'n 20 euros per trobis l'original d'aquesta fotografia. No el trobaràs. el Poble Sec no sempre s'ha anomenat així. Curiosament, el barri sempre havia tingut abundància d'aigua que baixava de Montjuïc. L'exemple és que fins al segle XVIII va ser una zona de conreus. Amb la industrialització, l'aigua anava a parar a les fàbriques tèxtils que funcionaven a vapor i les hortes es van assecar. D'aquí el seu nom. Al segle XX, el barri era conegut pel seu ambient obrer, portuari i d'oci associat al paral·lel, el Broadway català, ple de cafès i teatres que van aportar diversió a la deprimida Barcelona de postguerra. Ara, veïns com l'Andreu intenten donar un nou aire al barri. Andreu, quan deies que vivies a prop no ens imaginàvem que seria tan a prop. Us dic que no puc posar ni una cançó de l'iPod, No arriba. Entre catifes i roba, l'Andreu es submergeix en un negoci que deu haver canviat bastant des que va obrir per primer cop. No és així? Abans era especialitat aquí de tenyits de luto. Què dius? I ho anunciava a la tintoreria. Se tinyen lutos. Llavors, encara quan vam començar nosaltres, quan van arribar els meus pares, que ho van agafar els meus avis, la gent deixava a la porta mobles per cremar. Perquè aquí es cremava i es feien los negros per fer de lutos. Segur que no tenien màquines com aquesta que tens al darrere. Per cert, Sí. per què serveix això? Això treu les arrugues. No planxa, però treu totes les arrugues. Llavors després el planxador només té que donar forma a la prenda. Llavors, clar, adelantes molt de temps amb això. Veus el pantaló? Només l'agafa el planxador i té que fer la ratlla. Per això aquí tenia que haver moltes planxadores, amb planxes que pesaven molt, i molta estona per cada prenda. Ara més ràpid. Tot això més ràpid. Doncs sí que han canviat les coses, sí. De canvis al barri en deu saber molt el Josep, que surt de casa per preparar un circuit històric pel barri dirigit als turistes i centrat en l'època de la Setmana Tràgica. On estem ara, Josep? Bé, això estem a l'església de Lourdes, que es va fer nova perquè estic fent l'itinerari, intentant creuar l'itinerari de la Setmana Tràgica del 1909. Aquesta església es va aclamar per complet el juliol del 1909, fa 101 anys concretament. Només va quedar la façana principal i la van fer nova, perquè per dintre va quedar totalment malmesa com es veu aquesta fotografia. I com és que t'interessa tant la història? La història ha sigut un coquet que tinc dintre, que serveix per entendre millor el que està... El que va passar segur, depèn, tot i diu que la història l'escriuen els que van guanyar, però si més no intentar ser el més coherent possible en una història i donar a conèixer aquella història propera, la que diuen la realitat dels barris, que només es agafa la història dels grans personatges, però no la del dia a dia, de la gent que vivia aquí, que treballava, que moria, que anava a l'escola, etc. Josep, com definiries la història del Poble Sec? El Poble Sec ha sigut un barri molt especial, perquè a la diferència d'altres barris de Barcelona, el Poble Sec sempre ha sigut Barcelona, perquè Gràcia, Sants, Sarrià, etc. ha sigut annexions, que ha tingut Barcelona, era el que se'n diu el casc antic i poc més. Barcelona i Poble Sec i Barceloneta són els dos barris suburbials que tenia. Sempre han sigut Barcelona, però eren barris fora muralles. Dit això, també quan es van enderrocar les muralles, també tenia un altre problema. No podia créixer Poble Sec, o millor dit, no es podia construir edificacions com veiem ara, perquè era zona militar depenent del castell. Quan en Cerdà va fer l'Eixample, es va tenir que quedar amb el paral·lel. Després, amb el període, els militars, el 1869, que és tècnicament el dia de naixement del Poble Sec, l'any de naixement del Poble Sec, van canviar la línia
el que es diu zona polèmica 1, que era paral·lel més o menys, a la zona polèmica 2, que és la presència de l'exposició. Per això Poble Sec, si veieu molt planell, és allargat, perquè simplement van córrer la línia de zona militar. I ara amb el temps hi ha el castell de la ciutat, però estem parlant de fa 1869, fa 150 anys, o 140 anys. Lagos i l'Òscar per fi han acabat d'esmorzar i surten al carrer. Com us vau conèixer? Bueno, yo soy de México, de un sitio que se llama Veracruz. Y nada, se me ocurrió venir a Barcelona a hacer un máster. Empezaron los primeros 4 meses, al 5.º mes lo conocí a él en una fiesta. Un amigo suyo, todo borracho, se equivocó de barrio y me vino a traer a su casa. Estaba este hombre con una fiesta, era su cumpleaños y así nos conocimos. I ara, on aneu amb els instruments? El trabajo de campo es lo más importante para la tesis esta. Sí, yo creo que el 80% de la tesis es el trabajo de campo y lo demás, investigación bibliográfica. El trabajo de campo se basa en tocar en el metro, tocar en la calle. Es súper interesante, siempre se obtienen datos distintos, dependiendo de la hora que tocamos, quién pasa por enfrente, el tipo de música. Després de la feina, el Ferran torna cap a casa, al carrer Vila i Vilà. Fa molt que hi vius al barri? Jo vaig néixer al barri de Sant Antoni, és a dir, que està molt a prop, i el Poble Sec sempre ha sigut familiar perquè estaven els avis. Jo de nen ja anava al carrer Gràcies, que és on vivien els avis. Per tant, el Poble Sec forma part de la meva vida des del principi. I ara ja des d'aquí, al carrer Vila Vilà, estem vivint fa 15 anys. I ara arriba aquell moment en el que el Ferran ens ensenya casa seva. Un moment. Això què és? Una mena d'agència de viatges? No. Ens ho pots explicar? Viatgem, no? Viatgem a través dels llibres, de la música, del cinema, també de les tradicions, però és un lloc de trobada multicultural, plurigeneracional, a l'entorn d'això, dels llibres, pel·lícules, músiques... Sí, aquest és l'objectiu, no? Amb els anys, el Ferran ha construït en aquest espai una autèntica biblioteca alternativa del barri ben organitzada per temes. Espera, on tinc d'Egipte... Bé, potser no tan organitzada. Bueno, ara deixaré aquí, després ho acabaré de posar. No, si ho tenim aquí, sí. Ferran, explica'ns com va sorgir la idea de muntar tot això en aquest local. Bé, aquests locals els tenia el meu pare. El meu pare era un lletraferit, una persona que li encantaven molt els llibres, i va ser una meravellosa herència, no? Una meravellosa herència, la biblioteca. Aleshores vam pensar que aquesta biblioteca, poder-la obrir, poder fer assequible a la gent tota aquesta riquesa, no?, que hi ha aquí, i aleshores també amb la meva companya, que és mexicana, amb companyes d'ella, amigues que són brasilenys i tot això, va anar sorgint tot aquest centre cultural o aquest lloc de trobada, inquiet lloc de trobada, no? Això és realment amor a l'art. Pel que veiem, el Ferran prepara algun acte més multitudinari. Per què no ens expliques? Després. Tant de bo totes les tesis tinguessin un treball de camp tan divertit com el de l'Òscar i Lagos. Nois, i com funciona això de tocar al carrer? Cadascú toca on vol o on pot? Hay una competencia tremenda, por eso hay 2 asociaciones de músicos en Barcelona, en la calle y en el metro. Estas asociaciones se dedican a que cada 15 días, después de que tienes tu carnet, cada 15 días se hace un sorteo de los puntos donde se toca. El distrito de Ciudad Bella, por ejemplo, que es el más turístico, ahí hay más o menos 40, 50 músicos, a veces más, a veces menos, apuntados para tocar por la semana, así que no hay espacio para tocar, simplemente no hay espacio. Así que hemos decidido tocar fuera de esa zona. ¿Por qué no hay espacio allá? Porque se gana dinero, pasan los guiris. És un mite, això, que es pot viure molt bé només tocant al carrer? Puede ser que sí, pero tienes que bajar tu estándar. Eso sí, hay que bajar el estándar porque no puedes tener tantos lujos como cualquier
cualquier otro trabajo, ¿no? Y también es muy Sí. dura. Depende primero, bueno, si vas con un grupo yo creo mejor también. Sí. O solo tiene que ser muy bueno y tener mucha gana de estar ahí. Carisma, calidad. Hemos visto músicos clásicos tocando en la calle buenísimos. Tocan guitarra, tocan piano. Estos son los que tocan solos. Tienen una muy buena calidad como músicos y estan ahí tocant. Amb nosaltres sembla que la gent no s'acaba d'aturar. Així que us deixem tocar sols una estona. A la tintoreria, la feina no s'atura mai. Ara s'ha fet la rentadora. Abans, antigament, es tenia que pujar al terrat, però tant que parlant ara de la seguretat, es tenia que quedar una persona dalt a vigilar la colada, perquè si no la robaven. Abans la robaven amb un luxe i te'n compraves una camisa, sabia que era, bueno, per anys, de 40 anys o així. Ara no, ara té la seva temporada, però si no hi ha molta gent que ho posa a la rentadora i quan es trenca, es trenca. Fora. El concepte de fast food aplicat a la moda. Andreu, molta gent odia allò d'arribar a casa i haver de planxar la roba. Com es fa quan precisament això és part de la teva feina? Home, a mi m'agrada, el tema de neteja i això és de les coses que m'agraden. Que hi ha gent que no li agrada, però a mi sí. Posar rentadores a casa i fer neteja, sí, és una cosa que m'agrada. Quina sort! Llavors, sí, dintre del que cap, no és tan dramàtic. I el tema de la crisi, l'heu notat? Que abans aquí, en aquest temps, no et podies moure de mantes ni de dredons. Hi ha molta gent que ara ho fa cada 2 anys. Ho posa, que corre l'aire, i clar, són coses que la gent es va estalviant, d'alguna manera. O les alfombres, abans les alfombres era l'estrella de la tintoreria, i ara la gent les llença. Hi ha molts pakistanesos en aquest barri, llavors viuen molts en una casa, llavors, això sí, ells que són mantes enormes, i són els principals clients ara, de mantes. Els fogons de l'Irma van a tota màquina. Bueno, mira, esto van a ser para hacer unos tacos de carnitas. Aquí está la masa para hacer las tortillas. Y ahora podrán ver cómo las hago. Claro, con la ayuda de este moldecito que me han traído de México. ¿Sabes? Estos son nuestros frijoles. Frijoles de olla. Ajá. Que eran la base de la alimentación. En México la base de la alimentación prehispánica era frijol, maíz y chile. Y calabaza, calabacín. Era la base de su alimentación en todo el país, aunque según las regiones iba variando, pero normalmente siempre fue la base de su alimentación. Y a la fecha, a pesar de que nos introdujeron el trigo para hacer el pan se come, más el pan de dulce, pero la tortilla nunca ha dejado de usarse, nunca. Dicen que el día que celebraba Cortés, en la hacienda de Coyoacán, estaba celebrando el haber conquistado México capital, la Gran Tenochtitlan. De aquí de España le enviaron vinos y cerdos, pero no les enviaron el trigo, con lo cual no había pan. Y ahí, vamos a decir que oficialmente, fue cuando empezó la fusión de la comida mexicana y la española, el mestizaje, porque tuvieron que comer con tortilla, ¿sabes? Aunque ya había habido mestizaje, porque casi todos los españoles, pues, habían A veure com se'n surt ara l'Irma. cohabitado con las indígenas, ¿no? Doncs prou bé. En cuanto a gastronomía, oficialmente parece ser, o por lo menos es lo que cuentan, ¿no? Chistoso. És un d'aquells fets històrics que, si no n'è vero, è ben trovato. Qui deu conèixer molts d'aquests fets històrics relacionats amb el barri és el Josep, que continua amb la seva ruta. Josep, on ens portes ara? Bé, això és la plaça del Sortidor, una plaça d'estil anglès, perquè si fixeu és quadrada, i amb entrada a les 4 cantonades, poques n'hi ha a Barcelona, la plaça Real, però no n'hi ha gaires. Doncs de sortidor no en veiem cap. Es diu plaça del Sortidor perquè aquí, com hi ha aquesta fotografia de la Setmana Tràgica, és el que estic mirant, hi havia la Font de Ceres, que està davant del poble espanyol, hi havia un brollador. Ara ho entenem. Llavors la gent ja, que és aquest d'aquí, la gent ja, des de llavors, això tot i que al principi del segle XX la van traslladar, tothom se'l diu que això és la plaça del Sortidor. No se'n va dir mai fins ara, sempre es deia la plaça Blasco de Garay. Són aquells noms
populars que van passant de pares a fills i tu mires el nomenclàtor de l'Ajuntament i no existeixen, no? Com ha passat amb el paral·lel o com ha passat amb la diagonal. No s'han dit mai fins ara, no? Fins fa poc. Creus que en general la gent coneix poc la història de la seva ciutat? Sí, hi ha gent que no coneix la història, perquè jo crec que no som l'únic centre de recerca, la Pobla Sec, més, però jo crec que cada cop, a través de, ja el Memorial Democràtic i tot això, la gent té una mica més de consciència de que ells formen part de la història, de les seves vivències formen part de la història, de que els seus avis eren història, de que un conglomerat de gent era història. La història no l'escriuen els personatges. Com? Perdó, al revés, tot el contrari. L'escriuen els personatges però el fan la gent del poble. Ara sí. Jo crec que és així. I bueno, jo una vegada vaig sentir una frase que em va agradar molt, que és que saber d'on venim no ens dirà on anem, però sí on no volem arribar. Una frase molt encertada. I Josep, després de tants anys vivint-lo i estudiant-lo, com definiries la situació actual del Poble Sec? Comencem per dir que el Poble Sec ha sigut sempre un barri de nouvinguts, que l'estil o els personatges nouvinguts han anat canviant durant els anys. No? Ara actualment hi ha quasi un 30% de nouvinguts al barri. Quan dic nouvinguts dic de tot arreu, i cadascun d'ells fa les seves entitats i són molt participatius. No tot és flors i violes, també hi ha que dir-ho, també hi ha problemes. Quan dos cultures es troben, moltes vegades les coses grinyolen, no acaben d'encaixar. Vull dir, s'ha d'acceptar des del punt de vista de que tu ets d'una manera i el que ve és d'una altra i l'has d'acceptar com són. Mamá, voy a Pacita, a llevarle la ropa. Muy bien, pero ven pronto, Sí. puede ser. Bueno, me tomo un té con ella rápido y ya vengo. Bueno, de acuerdo. Andreu, i com veus tu el barri? És un barri que ha canviat molt, molt. Jo quan vaig vindre aquí amb 4 anys era un barri de gent molt gran. Després es va començar a quedar buit, a mesura que la gent va anar morint, i ara és un barri de molta immigració, i ara ve una altra etapa, que és de gent jove. El fer peatonal al carrer Blai, quan va començar a fer el canvi al barri. Va començar un bar, que ningú apostava per aquest bar, i es van anar animant i van començar a obrir bars i bars pel barri. I ara és un barri de moda, entre cometes, però de mica en mica. L'Andreu fa servei a domicili, portant roba a una amiga. Patita, soy yo. Després us trobem, que sembla que la Irma ja té el sopar mig fet. Té bona pinta. Quin és el secret per cuinar bé? Si el que cocina está de buen humor, la comida te caerá de perlas. Una mica com agua para chocolate, ¿no? Nunca te hará daño, nunca te hará daño. Quina oloreta. Me encanta, los sabores es algo que te lleva a los recuerdos, que te puede hacer volver a la infancia, por ejemplo. Los sabores son los que te pueden hacer recordar un amor, una familia, hasta un enemigo, ¿no? No los tengo, pero yo creo que sí. Qui tampoc té pinta de tenir molts enemics són l'Agos i l'Òscar. Esclar que tampoc tenen gaire amics escoltant-los. Segur que després de tant temps tocant al carrer, teniu alguna anècdota per explicar. Estuvimos tocando en Gracia y sucedió algo buenísimo. Estábamos tocando una canción, no nuestra, sino otra, una banda sonora, y pasa un chico y se queda frente a nosotros a escucharnos 2 canciones. Fue lo que pasó después, que se fue, algo hizo y regresó, y traía una bolsa. Y después, cuando terminamos de tocar, se nos acercó. Y de la bolsa saca una botella de vino. Pero de vino bueno. Y De vino nos dice, bueno. como soy enólogo, vuestra música me ha recordado mucho este tipo de sound. Bueno, he sentido esto y Sí. tenéis que probar esta botella y ahí fue, no sé. Genial, para nosotros fue genial, ¿no? Estava bo el vi? Estaba buenísimo. És el que deia l'Irma de la relació entre els sentits i els records. Esclar que, veient el vostre públic actual, com a molt, quan acabeu, us donarà un bon biberó. Abajo. Adeu. Nois, l'Aitan ha estat el vostre públic més fidel, eh? Se nos llena de niños a veces. Eso es lo mejor, ¿no? Además, él trabaja con niños. Sí. Son muy... Bueno, el público
Más guapo, ¿no? Sí, el público más guapo son los niños, la gente que se queda a aplaudir. Eso es genial. Eso te da las ganas para seguir al otro día y seguir tocando para sacar el dinero, ¿no? Así es. Volíeu aplaudiments? Doncs aquí els teniu. El Ferran para taula per ell i les filles de la seva companya, que ja ens ha explicat que és mexicana. Com us vau conèixer? Ella va venir aquí o tu vas anar cap allà? Doncs no, va ser... Bé, és una història una mica delicada, perquè ella dirigia... Ella té el Premi Nacional de Periodisme de Mèxic. És una de les poques dones que ha dirigit un diari a Mèxic, un diari important, que era el diari Jalapa. Jalapa és la capital de Veracruz, de l'estat de Veracruz. Però en un moment determinat se li va plantejar el fet de denunciar una connivència de l'estat del govern amb els narcos, etc., una sèrie d'irregularitats. Va tirar endavant per la part ètica de dir jo com a periodista ho he de dir i la van amenaçar. Ostres! Amb ella, la seva família, i aleshores doncs va decidir marxar i va sortir la possibilitat de venir al periòdico de Catalunya, va anar a Londres o a Barcelona. Va decidir Barcelona i estava al periòdico. I allí doncs un dia ens vam conèixer, vam simpatitzar, vam dir i ens hem decidit a fer camí en comú. A més, ella té 2 filles i ens hem adoptat mútuament. I va haver-hi un dia que Ferran em va dir papa, però estava perfecte, jo era filla, doncs endavant, no? I a més dic, mireu, sense cap compromís. Després de tornar-li l'abric, l'Andreu i la Maripaz prenen un cafè a una tateria del barri. Andreu, explica'ns de què us coneixeu. Pues que treballàvem junts, teníem la mateixa feina. ¿No, Pacita? Sí, aparte de ser de la misma calle, claro. De tota Això què vol dir? Que ella també tenia una tintoreria? Que expliqui. No, yo no, pero sí que una vez que terminé de trabajar en el molino, me dedicaba a vender pestañas, Pestanyes? ropa y mallas, sobre todo mallas. Parla que treballava al Molino. Andreu, això vol dir que tu treballaves allà? Vaig treballar els darrers 5 anys al Molino. Sí. Sí, vaig ser veïda tota la vida i els darrers 5 anys, doncs mira, vaig entrar a treballar. I què hi feies al Molino? Jovencito, empezó, claro. Bueno, para mí, fíjate, pues eso es su mami. Pues ballar, cos de ball, algun sketch... Al Molino es tenia que fer de tot. Molt morro i fer de tot. Ella va agafar una altra època, l'època bona, de públic. Yo la época muy buena, donde las colas daban la vuelta a la calle Salva y aquí a Rosal, pero impresionante. En canvi, la meva època, directament eren 3 files i si hi havia 4 plenes ja era un èxit, aquella nit. Vaja. Pensa que nosaltres vam anar a treballar després de gira per Espanya i dèiem, ha sigut un èxit, 50 persones. I això ho comentaves a companys d'altres companyies, d'altre teatre, i deia, eso éxito. I clar, per nosaltres era el que coneixíem i era èxit. I teniu alguna teoria per explicar aquesta davallada del món de l'espectacle al paral·lel? Yo no lo puedo entender, yo. Per què? Porque ahora mismo ves una revista y dices, sí, es que es maravilloso. Tanta mujer, tanta pluma, actores, tienes que hablar, tienes que cantar. Y bonito, es que ahora, bueno, les ha dado por los musicales extranjeros y de ahí no salimos. Y de verdad que tenemos música mucho más bonita en España. Jo quan era petit el que sí que escoltava, anar al Molino era anar a lo prohibit. Era, voy preparado a lo que sea. En canvi, la meva època, el Molino es va quedar inclús un pelín infantil. Ja és hora de dinar a casa el Ferran. Ui, quines cares que feu. Què? Que hi ha gana? Gana. No, i a més que ella té el temps just, perquè ha vingut de l'escola, de l'institut, i ja ara ha de tornar a anar a l'institut. Noies, què us va sorprendre més a vosaltres quan vau arribar aquí? Bueno, a mí muchas cosas, pero a mí lo que más una de las cosas que más me ha impactado es la cantidad de gente, porque claro, yo vengo de una ciudad que es relativamente pequeña y no hay tanta gente en las calles, por ejemplo en la Rambla que está a reventar y todo. Es una de las cosas que más me ha sorprendido. Además, el tema de la diversidad cultural que encuentras en esta ciudad es que es alucinante, ¿no? Que todo esté en diferentes idiomas, de repente hasta 5. No sé, creo que esa es una de las cosas, el entrar y escuchar al metro y escuchar a gente hablando catalán, árabe, francés, inglés, de todo. Bueno, es una pasada. Yo creo que es una de las cosas bien bonitas de esta ciudad.
que a pesar de eso también guarda su identidad muy catalana, ¿no? Que además es muy rico, muy rico. A mi la diversitat a les escoles, perquè clar, a Mèxic a les escoles només hi ha mexicans, no? Però aquí en canvi hi ha, no sé, italians, alemanys i de tot. I és això, que la diversitat de races que hi ha a tot arreu. I ja està. I trobes a faltar alguna cosa d'allà? La meva família. El Josep no descansa. Ara ens porta a visitar l'antic refugi antiaeri del Poble Sec. Bé, molt bé. Anem cap dins? Anem cap dins. Passa, tu davant. Conegut com a Refugi 307, ell va tenir molt a veure en el seu redescobriment. No és així, Josep? Aquest el vam trobar un grup de gent l'any 95. Jo era una de les 7 persones que quan van enderrocar una fàbrica de vida que hi havia aquí davant, va sortir forat a la muntanya. I què és, i vam veure que era un refugi. Quan el vas veure, què és el primer que vas pensar? No, el més veure amb el grup de gent que vam veure és això s'ha de salvar, s'ha de demostrar a la gent o s'ha d'indicar a la gent que pot haver-hi un puesto, explicar què va passar la defensa passiva, perquè tothom parla del front, què va passar la defensa passiva sobre un lloc real. I què més que aquest, que aquí tenim, no sé, heu vist per allà, si no, hi ha infermeria, hi ha lavabos, hi ha una font d'aigua, hi ha un espai perquè juguin els nens. Llavors podríem dir que aquest va ser l'origen de la teva afició per la història del barri? Sí, l'origen del meu interès i de la creació del grup de recerca del Poble Sec. Xavier Sec va néixer així. El Josep coneix els 200 metres de refugi com si fossin casa seva. I no és estrany, perquè el Refugi 307 s'ha convertit en una de les icones del Poble Sec. En què penses quan passeges per aquí? Quan entro aquí només penso una cosa, com hauria patir la gent per entrar aquí? Vull dir, el patiment psíquic, a part del físic, psíquic de la gent que estava patint, que el bombardegessin, si no cada dia, molt sovint. Això és un patiment que hi ha aquí, la gent vivia aquí, pràcticament hi havia gent que vivia aquí, els refugis, aquest és un, però a Barcelona n'hi ha 1.400, més o menys, la gent els feia ell, sortien de treballar i anaven a fer el refugi, els nens hi participaven, i la majoria de la memòria oral són nens, i bé, com va tindre que lluitar aquella gent, a part d'ideologies polítiques, aquí no entro en ideologies polítiques, estem parlant de població civil patint, res més. Què, Irma? Ja ho tenim tot? Esto es un guacamole, esto es un pico de gallo, le llamamos. ¿Cuántos colores? Estos son los frijoles refritos. La comida mexicana tiene eso también, repite los colores en sus comidas. Es como muy patriótica, vamos a decir. Entonces en su comida repite el verde, blanco y el rojo de las banderas. La comida siempre ha estado ligada a todo en México, a la familia, a lo político, porque es algo que une. Y además de que une, pues que nos hace feliz. I a nosaltres ens farà feliç tastar-ho. Ui, Andreu, quin canvi de look, no? Sembla que fins i tot t'has tallat els cabells. Una miqueta, és que avui és un dia molt especial per mi, perquè avui torno al Molino després de 13 anys, que està tancat. I bueno, això és com veure un fill, a veure què han fet d'ell, no? I a veure, molt nerviós. I què? Quan hi anem? 5 minuts. 5 minuts ja tinc cita i veuré l'arreglo. Hola, bona tarda. Hola, bona tarda. Què tal, Ferran? Com estàs? Mira, si és el Ferran. Roba d'hivern. Per anar guardant ja. Sí. Bueno, et corre pressa? No. Bueno, setmana que ve? Sí, vale. Com veieu tots dos aquesta resurrecció del Molino? Al tancar aquell punt, que era el punt del barri més central, s'havia quedat com molt morto, no? Llavors això és com, jo crec que la llecció que... He vist la pàgina web i sembla que tot està molt... I tant, molt. Espero. Espero que sí, i espero sobretot trobar una miqueta del viejo molino. Espero trobar, a veure, que t'explicaré. I tant, que t'explicaré. Adéu, bona tarda. Adéu, Ferran, fins després. L'Irma arriba fins al local on celebraran la kermés. Vaja, aquest local en sona. Però si és la biblioteca del Ferran. No sabíem que coneixies aquest espai. Resulta de que cuando yo llegué aquí, en la biblioteca existía, pero estaba todo lo que es el archivo y todo, pues un poco desperdigado, ¿no?
armarios, todo. Y entonces le propuse descacharrizar cosas y a empezar a acomodar. Y entonces él aceptó. Y gracias a él, este es el resultado. Lo que ves ahora es el resultado de año y medio, 2 años de estar trabajando aquí. Doncs ara tornem, que l'Andreu ja deu ser el Molino. Ja està aquí, ja ha tornat. Com era això de treballar al Molino? Tenies que estar moltes hores, l'espectacle era molt llarg, eren de 3 hores, per 3 espectacles, 2 diaris i el dissabte 3 diaris, i eren moltes hores. Ara, hi havia una unió entre tots, i mira que té mala fama els camerinos del Molino, de problemàtics, de coses rares, però para nada, a la meva època, ¿eh? Hola, Elvira. Hombre, bienvenido. ¿Qué tal? Muy bien, emocionado, emocionado. Todos y gracias por emocionados. esto, porque parir este hijo... ¿De que sí? Sí. Ha sido un parto con cesárea. Vamos. Vinga, a conèixer el Molino. L'Andreu ha quedat amb l'Elvira, la propietària del nou Molino. Elvira, explica'ns com és que et vas llançar a fer un projecte com aquest. Em vaig encarinyar amb el barri, vas conèixer molta gent d'aquí i vaig pensar que el Molino podia ser el revulsiu perquè això arrenqués. Llavors va ser més projecte de ciutat que projecte empresarial i personal. I de moment, què en pensa la gent del canvi? Tothom surt molt content i tothom troba alguna cosa que li agrada, no? I això és aquest mist on tenim de ser molt creatius i innovar molt, no? I tenim aquesta oferta i l'anirem ampliant i l'anirem variant. Jo crec que venir al Molino ha de ser una sorpresa. Els artistes han de ser tan creatius que el mateix no sigui el mismo. Doncs si aconseguiu una cosa tan difícil com aquesta, creiem que ja tindreu més de la meitat de la feina feta. Els focus, l'escenari, segur que fan recordar a l'Andreu molts moments viscuts allà. Records que segur que es multipliquen quan es troba amb una antiga companya, la vedet Merche Mar. Mateixes mides, molt nerviós. De que sí. Falta Mateixes lo del mides. foso, Sí. però la mida més o menys Igual. eh? Sí. La sortida, Sí. clar, aquests cantons hi havia butaques abans. Clar, i saps que això t'han explicat que puja i baixa, no? Sí. I després, sí. també, Merche, després han què hi posat fas les al nou Molino? escaletes. Una mica com d'anfitriona, eh? Jo només diré que no sóc la vedet, ni estic a dalt de l'escenari, però em veuen a l'entrar, al sortir, a la meitat, o sigui, estic com... Soy l'espíritu flotante, m'entens què et vull dir? I Merche, què va passar amb l'antic Molino? Creus que pel paral·lel era qüestió de renovar-se o morir? Sí, home, jo sempre dic que crec que el paral·lel no pot anclar-se en un passat, com totes les coses. Hem de modernitzar, heu vist que tot és supermodern, hi ha els LEDs, hi ha una pantalla de tecnologia, el so, tot. O renovar-se, com ell ha dit, o morir. Bueno, ya está. ¿Qué? ¿Qué El tal? niño ha nacido, ahora tiene que crecer. Com ho has vist? Bé, jo el veig amb el futur, eh? Sí? Clar, això no serà com el Molino Vell, que nosaltres, els artistes que no teníem res a veure, dèiem, se podía hacer esto, se puede hacer lo otro, i no feien cas. Amb el que han invertit aquí, faran cas i això serà 24 hores. Per el compte que tenen... Qui ha estat el primer que has pensat? L'has reconegut? Sí, l'he reconegut. I mira que no té res a veure, però els que hem conegut i hem estimat aquest local, el veiem. Està l'essència, està les mides, està tot. Vinga. Adéu, moltes gràcies per tot. Cau la nit i la pluja al barri. I la kermés ja està força animada. Veïns del barri dels més diversos orígens s'han plantat a la biblioteca per gaudir d'una bona estona, un bon menjar i una bona música mexicana. I no sé si ens deixem alguna cosa més. Estan esperant ja aquí els amics del joc perquè faran una loteria a l'estil mexicà. I si us apropeu, veureu porque es muy interesante. Carla, que tú lo sabes más, ¿cómo funciona el juego este de la lotería a la mexicana? Bueno, alguien canta las cartas, ¿no? Y de pronto es como, no sé, el caso, el sol, la corona, no sé qué, entonces se van quitando las fichitas o los frijolitos y en este caso garbanzos. Y bueno, después, quien se quede como con la tableta vacía o llena, dependiendo cómo lo usen, es el ganador de un premio, que en este caso será un DVD o un libro. Creiem que aquest és el moment idoni per posar en pràctica el concepte de relacionar gent que ens explicava abans el Ferran. Que us coneixíeu?
Doncs no, jo que després sí que coneixia la seva tasca i us tinc a casa perquè és molt interessant, a més recuperant la història del Poble Sec, la història de... Cantat, Ferran, benvingut. I bueno, jo sabia que feia coses però no sabia exactament, ara poso cara segons quines coses, sabia que hi havia però no sabia ni on ni lloc. Sí, bueno, de fet és que hem fet coses puntuals en aquests 3 anys, però ara ja fem ponts i interrelacionem. La interculturalitat és un tema molt important. Sí. En totes les èpoques on onades migratòries que ha tingut Barcelona, el punt de trobada sempre és el Poble Sec, i ara continua sent-ho. I el que passa és que molta vegada la gent no té memòria històrica. El Josep comença a parlar del seu tema favorit. 50 anys va haver-hi una onada migratòria, fa 100 anys van haver-hi una altra i el 1800 van haver-hi una altra. Per exemple, els meus pares, els avis, eren d'Extremadura, eren extremenys, van venir aquí, vivint al carrer Gràcies. Al carrer Gràcies tocant... Jo he vist el carrer Gràcies. Al carrer Gràcies? Al carrer Gràcies 24. Nois, que l'experiment ha funcionat i sembla que estem de més. Sí, perquè ens acabem de conèixer. Com diu en aquella pel·lícula, creiem que aquest pot ser l'inici d'una gran amistat. Home, sí, perquè jo tinc una cosa, saps que quan Coordinador va fer aquell manifest Arribem al final de la kermés i al final d'un programa que ens ha servit per confirmar, sense que serveixi de precedent, que el que ens imaginàvem del Poble Sec era cert. Que és un barri en canvi constant, que atrau els nouvinguts, amb molta tradició associativa, amb gust per la vida artística i la bohèmia i que mira el passat per projectar-se al futur. En definitiva, que és un barri viu. Adéu a tots i... ¡Que viva México, cabrones!